dick. Allí estaba Rita al costat de Fabra, el Fabra de Ciudadanos, y la Rita no lo deixaba ni parlar. Vine así, vine un momento, vine así, vine. No puedo ni perder, vine. Estàs bo, que Déu! A mi aquí me van agradar la pilota de Déu. A veure... Tu eres Alberto Fabra, la Rita, tu estàs fent el discurs, digues, Ciudadanos, Ciudadanos. Ciudadanos, Ciudadanos. Ciudadanos. Jo no la faria de boca. I la Rita no em deixa parlar, però... I ara que la faig... Continúa bien, Ciudadanos, hemos conseguido presencia de... Ya está, ¿eh? Y la... Mira, en otro momento histórico, te quedas en mi momento, mira. Le va a faltar eso, porque eso es un momento histórico en internet. Te'n recordeu de les petardes o què? Moments històrics, eh? Sí. Això és el problema que tinc jo, senyores i senyors. Quin és el problema que tinc jo en el teatre? Últimament tinc un problema molt greu. Quim, pregunteu-me Quim. Que la realitat sempre supera la ficció. Jo mira que m'esforça. M'esforça per fer el teatre, no? M'hi posa canya, però no. Després veus un vídeo i dius, me caguen l'hòstia, ja m'ha quedat curt, hòstia. La Rita, enmig del discurs de Fabra, això, són coses que venen al cap, a banda de les frases de Gènova i tot això, però la Rita, de repente, va posar enmig i va fer... Va fer... Oa, oa, oa! Mariano de la Moncloa! A més, els tenia com molt controlats. Els de... La Rita feia... Oa, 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 Mariano, de tot em feia... I tots feien... Saps com aquests animadors que diuen... Hola! Oh, oh, oh! Ho anem a provar, vale? Jo dic oh, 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 Mariano la Moncloa i per l'altre també... Oh, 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 oh! Mariano la Moncloa! Oh, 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 oh! Mariano la Moncloa! Pues la vida igual. Oh, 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 Mariano la Moncloa, senyores i senyors, la gent em diu, ei, Xavi, eres molt exagerat, eh? Perquè m'encanta a mi això. A mi m'encanta fer-la, vale? Hem fet esquells de Rita en el Cabanyal, hòstia, el Cabanyal. Cabanyal! Perquè Rita, no sé si la coneixeu, és de Cabanyal Warrior. Ja ho sabeu, no? Rita és de Cabanyal Warrior. Estem pensant de fer per internet un avanç d'un videojoc que es titularia Rita de Cabanyal Warrior. PlayStation. I és la Rita pel Cabanyal. Rita, imagineu... Rita, és xulo imaginar-se-ho, que sí. Rita, com van cases en el Cabanyal. No caia per al mar! I les cases. Clar, quan està dèbil... Tinc unes coses per a gintònic. Senyores i senyors, Rita en Canal 9 simplement va fer que superar-se, oh, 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 i tot això, i va dir, hòstia, és impossible, jo no puc estar mai a este nivell.
La gent em diu, Xavi, eres molt exagerat, però jo dic que la gent em diu, eres molt exagerat, és que, tios, què t'hi passa? Gilipolla! Hòstia puta! Me'n passa, però si és minimalisme, hòstia! Lo que jo faig és teatre naïf, naïf! Saps? Ai, en Déu, si quasi, quasi és Dora l'exploradora, que caig en Déu. La gent em diu, Xavi, eres molt exagerat, eh? Això m'ho diuen fins i tot amics, eh? És que tens una forma de fer-ho que és molt exagerat. I jo us dic, un moment, mireu això. Mireu això. Espera, espera un momentet. Mireu això, per l'amor de Déu, que és una de les fotos, eh? Recordeu, aquesta és una de les fotos que es van veure censurades en el Movim. Això se'n recordeu o què? Eh? A veure, ja tot és blau, tot és PP, però n'hi ha coses que jo a vegades les faig entendre perquè la gent no se mos oblidi del Movim, se'n recordeu? Sí. De les fotos censurades, allò del gust, de les fotos, del Movim, el de la cançó, Movim. All the people's moving. All the way to fire. Pues oh, bueno, em retiraré una temporadeta, va. La gent em diu, mira, Xavi, eres molt exagerat. Mireu això, per l'amor de Déu, la Rita, i xin de no sé on, foto censurada en el Movim, la Rita. El fotògraf va morir. Guissa és l'altra. L'altra és que jo vaig veure a Rita i després vaig veure... Aquí vaig veure, pregunto-me, aquí. Sí. La Rita estava allí fent el seu... El Fabra estava allí... Vas collar, saps? Sabeu el concepte d'això, no? Hi ha un concepte molt valencià que és la vas collar, eh? Saps? Jo tinc un amic en el coll que és amic del de Berihuevo. N'hi ha dos en el coi, no? Cony, hi ha un abuelo que diu, ¡Que me diu, abuelo! I l'altre és uno que li diu un agustinet i diu, ¡Que vol que em pegui una pancolla! Doncs aquests dos arreglarien València i Espanya. ¡Que me diu, blanc! ¡Que me vol collar! Tu imagina't, arriba un polític, fa alguna frase d'estes, jo què sé, una qualsevol, interplanetarios, arriba i diu, ¡Mira aquí! ¡Ah! Ara torna a dir! A la tercera volta ja no ho diré. Bascollà i Berihuevo. Quedeu-vos amb això, vale? Això ho arreglem tot. Ni diputats ni hòsties. Anem aquí, eh? ¡Que venim al Congreso! Berihuevo, ahí está, Berihuevo! Ui, no, està de mi, bueno, mira aquí, mira aquí. I què m'ha de? Oh, que pena m'ha collat! Berihuevo i Vas Collar són els nous personatges, però vam veure això, Canal 9, vam veure Alfonso Rus, per l'amor de Déu. Doncs puc presentar una miqueta, és que Alfonso Rus sempre l'ha fet un poc parlant d'ell, però avui m'agradaria fer una cosa especial, sí, no, digueu-me que sí. Sí. Senyor, senyor, amb tots vostès, Don Alfonso Rus!